donar una bona assistència a la població. En la situació inicial que ens vam trobar, vam tenir que prioritzar les necessitats que teníem en aquell moment. Llavors, ens vam organitzar, primer, tota l'atenció va passar a ser no presencial, excepte tota l'atenció urgent o emergent que podíem tenir al centre o al domicili, però sobretot molt diferenciat en aquells moments en el que era la patologia amb sospita Covid i la patologia amb sospita no Covid, que s'atenien de forma separada. Hi havia molta gent que no estava diagnosticada d'atenció domiciliària, però tenien tanta por a sortir al carrer perquè no sabien el que es trobarien i eren de tant alt risc que vam haver d'intensificar l'atenció domiciliària per poder assumir tots aquests pacients. A part d'això, el màxim del gruix va ser l'atenció no presencial telefònica al principi, però després sí que és cert que amb les millores i que la ciutadania va poder seguir de forma ràpida i àgil, va millorar molt les formes de treball i la coordinació mitjançant la consulta i la videoconsulta. Les videoconsultes crec que donen tranquil·litat a l'usuari. Buenos días, Eva, ¿cómo está? Ha sigut un gran pes tenir la meva salut, perquè hi ha molts resultats que si es donen telemàticament es descarguen de la consulta i això vol dir que pots dedicar aquest temps realment a on fa més falta, no? L'atenció tant mèdica com infermera. Aquestes noves formes de comunicació i de treball que han crescut durant aquest últim any ens són una oportunitat i que tenen el seu espai i han vingut per quedar-se.